Bé, començaríem el ple extraordinari que fa referència als dos punts d'aprovació del ple. Presentaríem una intervenció dels dos punts i posteriorment la votació dels dos punts per separat. Té la paraula com a proponent del dictamen el senyor Miquel Nogué. Bé, moltes gràcies, senyor president. Com que se m'ha demanat brevetat, ho intentaré ser-ho per part de tots els grups. És veritat que hi va haver un ampli debat a la Junta de Portaveus, el que igual poden poder-ho explicar, i avui seria un caràcter general el pressupost de la Diputació consolidat de tots els organismes autònoms i la pròpia Diputació és de 132,9 milions d'euros i a la Diputació són 127, tinguent en compte que d'aquests 127 n'hi ha 9,5 milions que són dels programes FEDER i els organismes autònoms també hi ha el Dipsalo en 13,2, Xaloc en 11, Conservatori de Música en 2,8 i Semega en 702.000 euros. No? I llavors hi ha uns ajustaments per consolidació de 21,9 milions d'euros. En aquest pressupost, com deia, hi ha, com a fet rellevant, i que en el pressupost hi té una part important el fons FEDER amb gairebé 9 milions, amb més de 9 milions i mig d'euros. La variació interanual del pressupost és de 11,6 milions d'euros, del qual 9,6 milions d'euros es correspon al projecte FEDER, com dèiem, la xarxa d'itineraris turístics, pedalades i vies verdes en 3,6, la reforma de l'Isaac Albéniz 213.000, caldera de Porqueres, calderes, xarxes de calor, instal·lacions de la producció d'Estella 1,5 milió i eficiència energètica d'enllumenat públic exterior i d'eficiència i d'entitats locals 4,1 milions d'euros. En els ingressos cal destacar que l'aportació de l'Estat, que és gairebé més del 90% de les nostres aportacions, és de 110,2 milions d'euros i les transferències que representen un increment de 3,4 milions d'euros i 7,8 milions venen de la concertació de noves operacions del FEDER. Val a dir aquí que nosaltres hem programat tota la part del FEDER amb una aportació de préstem, tant la part que ens ha de pagar el FEDER com la part que ens han de pagar els ajuntaments amb els 3 anys. I hi ha la resta d'ingressos en el concepte d'IAI, ingressos financers i reintegrament dels préstecs, subvencions, taxes per públic i altres que ascendeixen a 9 milions d'euros. I l'increment de cessió d'impostos de l'Estat, com deia, incrementa 3,4 milions d'euros. Pel que fa a les despeses, l'evolució ens indica un augment principalment en inversions, que puja un 278,8% i despeses de béns corrents i serveis amb un 20,5% en correlació a les despeses dels projectes FEDER. Pel que fa a la distribució de despeses en les diferents àrees de govern, el desglòs són 17,3 milions d'euros a l'àrea d'òrgans de govern, 19,2 milions d'euros a l'àrea de promoció econòmica, administració i hisenda, 26,8 en territori i sostenibilitat, 26,3 en cooperació local, 34,4 en cultura, noves tecnologies, esport i benestar i 3 milions d'euros com a fons de contingència. Pel que faria la distribució de despeses per capítols, el desglòs és de 78,4 milions d'euros en subvencions i transferències, 16,4 milions d'euros en despeses de personal, 15,4 milions d'euros en inversions, 11,7 milions d'euros en béns corrents i serveis, 3 milions d'euros al fons de contingència i 2,2 milions d'euros en despeses financeres. Val a dir que aquí hi ha una baixa important de 7 milions i mig d'euros. La variació de la despesa per capítols i general més destacable a l'alça és de 11,3 milions a les inversions, 4,7 milions d'euros en subvencions i transferències i la baixa de 7,5 milions d'euros en despeses financeres. L'augment interanual de les subvencions i transferències se situa en 4,6 milions d'euros, amb 3,2 milions d'euros per entitats dependents, 2,1 milions d'euros per entitats locals i 1,2 milions d'euros per entitats sense ànim de lucre i altres ens. I no es preveu, com dèiem, l'aportació dels 2,50 milions en el Pla General de Manteniments d'Intraplà, Monitors i Serveis, donat que el conveni era 16-17 i no està previst un conveni del 18 pel que fa en aquest moment. Des del punt de vista de destinataris, la meitat de les subvencions i transferències es destinen a les entitats locals de la demarcació d'acord amb el següent detall: 39,8 milions d'euros a entitats locals, que representa el 51%, 30,7 milions a ens dependents, el 39%, i 7,8 entitats no lucratives i altres entitats, que representa el 10%.
Concretament, la principal línia de subvenció de la Diputació de Girona a les entitats locals és el Fons de Cooperació Econòmic i Local i Cultural, que ascendeix a 18.342.000 euros, distribuïts en dos períodes, però que és aquí hi havia l'efecte d'un milió anual, d'acord també amb els grups. Això no només ha tingut un creixement anual, sinó amb la devolució anticipada dels préstecs que varen fer de 10 milions en el ple anterior, ens ha permès fer un increment de 4 milions d'euros. Aquí destaquen també com a subvencions d'entitats locals els 5,3 milions pel finançament de les llars d'infants de titularitat municipal, incrementant un 900.000 euros, que és l'import total que val una anualitat, 4,8 milions, per tant, més 500.000 euros en els consells comarcals, que saben que també ho anem fent any rere any en aquests últims anys, 1,3 milions al Pla Únic de Serveis Específic, aquí sí que baixa, perquè són les últimes obres que queden del Pla d'Obres Específic, 1 milió d'euros al Pla de Monuments, 1 milió d'euros al Pla d'Accions Locals, del Pacte d'Alcaldes i 1.000 milions al Pla de Biblioteques. Les principals inversions previstes són 4,6 milions en xarxa viària. Aquí xarxa viària passa de 5 a 8 milions d'euros. Hi havia un milió i pico en les anteriors convocatòries i aquest any s'incrementa amb 3 milions i mig, el que seria doncs amb 3 milions, perdó, el que seria de major més import de la xarxa viària, passant de 5,2 a 8,2 milions d'euros. I les inversions més destacables serien la GB baixa 4082 al La Molina amb 576.000 euros, la GB baixa 6612 de Calonja, a la Palafrugell a Tamariu, la GB baixa 6542 amb 1.100.000, GB baixa 6231 Camallera Vila 1, GP 5129 Vilafant Borrassà amb 800.000 euros, regularitat del paviment diverses carreteres l'any 2018 1.500.000 d'euros i la GB baixa 5132 de Banyoles a Galliners 461.000 euros. 4 milions d'euros en projectes FEDER, enllumenat públic exterior, 3,6 de FEDER en vies verdes, 1,5 milions d'euros en projectes FEDER de caldera, xarxes de calor, instal·lacions i productes d'estella, 0,5 milions d'euros en edificis, 0,4 milions d'euros en material i aplicacions informàtiques i 100.000 euros en adquisició de vehicles de diferents àrees. Des de l'exercici del 2013, en la qual partíem d'un endeutament de 68,6 milions d'euros, val a dir que hi presentava un 59% dels ingressos corrents, situant a 31 de desembre del 2018 en 11,6 milions d'euros, que representa un 8%. I si no féssim l'operació de crèdit, tancaríem l'exercici del 2018 amb 3,8 milions d'euros només d'endeutament. Hem passat, recordo, del 2011 amb més de 100 milions en l'any 2017, que tancaríem amb 5 milions d'euros. I passaríem a un deute, si es fes l'operació de crèdit del FEDER, que és possible que no es tingués que fer, perquè recordo que aquí seria en funció del que s'estaria executant i també seria en funció del romanent que hi hauria de l'aquest exercici 2017, que a la millor no ho faria necessari. DipSalut, el pressupost de DipSalut ascendeix a 13... D'aquest, en quant a la Diputació, també voldria dir un parell o tres de cosetes, més que tot perquè s'havia fet incidència en aquí. En el servei d'esports es manté la línia dels camps de gest artificial i s'incrementa fins a 500.000 euros el que seria la... i que s'havia demanat en sessió plenària el que seria les... els equipaments esportius, les millores, no?, i que s'han de fer diferents equipaments esportius. També hi ha un increment en monuments de 75.000 euros, un increment en biblioteques de 217.000 euros i en cooperació cultural de 510.000 euros. Val a dir que també en habitatge hi ha un increment substancial de 533.000 euros, passant de 668 a 1.200.000 euros, en bon govern, transparència i participació de 100 a 150.000 euros, i per tant, i també, com he dit, en xarxa viària aquests 3 milions d'euros, i també vàrem aprovar recentment una moció en què hi havia unes aportacions d'entitats que s'havia demanat, també hi ha una aportació de 60.000 euros dintre l'àrea de medi ambient, passant també les subvencions de camins de l'àrea de medi ambient a l'àrea de cooperació i incrementant també l'àrea de medi ambient amb aquestes 6.000 euros, ja que es queda amb igual pressupost. No? El fons de subvencions dels consells, ja hem dit, incrementa mig millor, el fons dels ajuntaments incrementa 4 milions d'euros, el patronat de turisme Costa Brava incrementa amb 649.000 euros, 1.350.000 euros Xaloc i 1 milió d'euros DipSalut, 779.000 euros al personal,
hi ha el personal que s'haurà de contractar per FEDERT i els PECs, hi haurà personal que el que hem acabat d'aprovar en l'anterior sessió, vindran tres persones de Xaloc aquí, per tant amb el seu per fer aquesta ajudar a fer els temes d'intervenció, d'informes, doncs precisament a dintre en els ajuntaments, que també vindran a la corporació, i 300.000 euros que seria el creixement vegetatiu de la corporació. En quant a DIPSALUT, el pressupost ascendeix a 13 milions d'euros i augmenta un 8,6 respecte a l'any anterior, i pel que fa als seus ingressos aquests segueixen bàsicament la transferència de la Diputació, que representa gairebé un 99% de, que també aporta l'Estat per assistència sanitària. Les despeses, l'evolució ens indica un augment principal en inversions reals del 22,1% i en despeses en béns corrents del 20,4%. La distribució de les despeses és el 78% de la mateixa, es destina a polítiques de protecció i promoció de la salut, el 17% a govern i gestió administrativa i el 4% restant a despeses en informàtica per a la seva gestió i la qualitat. Des del punt de vista econòmic, les despeses de DIPSALUT es destinaran 6,3 milions d'euros de subvencions a municipis i entitats, que representa un 47,2% del total, 4,6 milions d'euros en despeses de béns i serveis, que representa un 35,1%, 2,1 milions en despeses de personal, que representa el 16,2%, 160 mil euros en inversions, que representa l'1,2%, i 32 mil euros en el fons de contingència. Val a dir que aquest fons de contingència que fan tots els organismes autònoms també és l'1,5 possible, previsible, d'increment de salaris que pugui fer els pressupostos generals de l'Estat, si és que n'hi ha i s'aproven algun dia. Les principals línies de subvencions de DIPSALUT són el programa de benestar i comunitat, 1,2 milions, el programa de salut i qualitat de vida, 920.000 euros, 600.000 euros per programes de seguretat, salvament i socorrisme, 550 en programes de lluita contra les plagues, 545 en programes d'acció social i cooperació, 290.000 en de centres socials i formació i educació. Xaloc també té un increment. Com hem dit, ascendeix un 18,85% més, fins als 11 milions d'euros, i augmenta l'aportació de la Diputació amb un 27%. Pel que fa a les despeses, l'evolució ens indica un augment de despeses financeres del 52,5% i despeses en béns corrents del 36,2%. Xaloc, en quant a la distribució de les despeses per àrees, el 68% de la mateixa es destina a la forma directa als serveis de gestió tributària i recaptació, el 34% en serveis econòmics i herència i tresoreria, el 23% es destina a l'administració i serveis informàtics i el 9% a les despeses derivades del servei d'assistència. Des del punt de vista econòmic, els 6,7 milions de despeses de personal, que representa el 60% del total, un 4,2% en despeses de béns i serveis i la resta despeses financeres. El Conservatori de Música ascendeix a 2,8 milions d'euros per l'any 2018, que representa un 3,2% respecte al 2017, bàsicament en temes de personal del professorat de l'Escola de Música. En representació amb els ingressos, la aportació de la Diputació representa el 69% del total, la resta es finança amb l'ajut de la, amb l'aportació de la Generalitat i l'aportació dels pares. Pel que fa a l'evolució interanual de la despesa, l'augment se centra en les despeses de personal un 2,3%. 2,5 milions del total va de personal i 344.000 euros a despeses en béns i serveis. CEMEGA, el pressupost descendeix de 2.000 euros, 702.000 euros en total respecte als 704 d'aquest any, i bàsicament no hi ha, des que es va passar l'IRTA l'any 2014, doncs, la granja IRTA, només hi ha el tema del control lleter i de la comissió del semen. I des del punt de vista econòmic hi haurà 473.000 euros de despeses de personal i 229.000 euros a despeses en béns i serveis. Finalment, cal tenir en compte que l'apartat 7è de l'acord es dona per assabentat de l'aprovació dels pressupostos dels consorcis escrits i que formen part del pressupost de la Diputació de Girona, amb el que disposa l'acord provisional 20è de la llei 30/92 del 26 de novembre. Pressupost del Consorci Costa Brava, que per tant va incorporar 18,8 milions d'euros, 18.803.580.78, el del Consorci de les Vies Verdes de 1.188.000 i del Consorci de les Gavarres 358.624,11, que és el primer any que l'incorporem. I també donar-se per assabentat de l'aprovació dels estats de provisions, ingressos i despeses presentats per la resta d'ens dependents de la Diputació de Girona. Patronat de Turisme Costa Brava Girona, Societat Anònima, 7.313.222, Subà Empresa d'Acció Social, 11.677.695, Fundació de la Casa de Cultura, 1.011.900, i Consell d'Iniciatives Locals del Medi Ambient de les Comarques de Girona, 228.374,33. Això seria pel que fa al pressupost. I en quant a la plantilla, les variacions són 13 places de nova creació, 5 d'auxiliar administratiu i 8 de tècnics,
promocions internes 9, de previsió de lloc 6 de caps de negociat i 3 que canvien de grup, petites variacions i alguna errada, i 4 places del FEDERT i PEX, que és el que total que s'incorpora a la plantilla de personal. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Noguer. Obriríem el torn d'intervencions. Senyora Saladic. Moltes gràcies, senyor president. Bé, els que tenim responsabilitat directa en la gestió d'un ens local som conscients de la complexitat que suposa l'elaboració d'un pressupost, en el qual dones cabuda a moltes inquietuds i en deixes fora d'altres. Un pressupost no agrada plenament a ningú, ni els que el redacten ni els que ho miren des de l'oposició. La prioritat del nostre grup ha estat, donada la predisposició a l'acord per part de l'equip de govern, proposar línies de treball efectives, aconseguir el seu corresponent finançament per millorar i optimitzar la tasca dels ajuntaments, sobretot els més petits, a l'hora de donar suport a tothom que des del món associatiu per una banda i productiu per l'altra defensen la nostra terra amb feines concretes i diferenciadores. També defensar els més dèbils a través de la potenciació de la tasca en habitatge i emergència habitacional entesa com a pal·liativa de la crisi en aquest sector. Donem suport al treball que des del DipSalut facilita als ajuntaments la lluita contra la pobresa energètica i com a grup polític minoritari hem definit algunes prioritats. Aquestes prioritats s'han concretat en projectes i finançaments concrets com el Rimabici, ara amb la fase de definició, o el projecte de boscos terapèutics en una primera fase de 7 boscos amb el decisiu suport econòmic i tècnic del patronat, que pot portar amb la consolidació del projecte a portar a terme del tercer Congrés Europeu de Boscos Terapèutics a Girona. Suport a esdeveniments com el 50 aniversari de la presa de Susqueda, la consolidació dels parcs de bombers voluntaris de les nostres comarques o reparacions a instal·lacions esportives malmeses ha estat entre les nostres prioritats. De nou, la sensibilitat a les necessitats del territori de presidència ha estat palesa i ha permès afrontar inversions determinants pel territori. És d'agrair que un grup polític que no necessita suport numèric per tirar endavant el pressupost sigui capaç d'assolir propostes de grups minoritaris com el nostre. El pressupost també recull línies de suport a entitats ecologistes que treballen activament en defensa i preservació del territori i del patrimoni natural. Així mateix, treballem i ens sentim recolzats i escoltats en el suport a qui volen viure de la terra, donant recolzament a conreus autòctons i ecològics. I en plena alienació d'interessos, veiem positiu augmentar de manera substancial els recursos del Fons de Cooperació als Ajuntaments i als Consells Comarcals en línia amb el suport a la custòdia del territori i suport al que més tenen que protegir amb menys. També compartim el suport donat a eficiència en matèria energètica i a l'energia renovable autòctona, que ens és molt propera. I en aquest sentit, els plans FEDER i els PECs van en la sintonia del que hem treballat aquests darrers mesos. Possiblement, independents de la selva, faríem un pressupost diferent en alguns aspectes, però no millor donades les circumstàncies. L'equip majoritari a la Diputació està obert al diàleg, nosaltres també. Tots estem aquí per millorar la qualitat de vida dels nostres pobles. Creiem que el pressupost de la Diputació per al 2018 va en aquesta línia i per això li donarem suport. Moltes gràcies, senyora Saladic. Senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Jo crec que no sorprendrà ningú que el nostre grup doncs, anunciem que avui ens oposarem en aquest pressupost i també doncs, a la proposta de plantilla. Escoltant doncs, el senyor Saladic i no sé com aniran les intervencions que posteriorment doncs, faran la resta de grups, clar, és cert, hi ha coses que han millorat d'aquest pressupost. També és cert que quan tens més diners, no?, el reparteixes i tot va millor. És a dir, si a casa de sobte passem a tenir 300 euros més, doncs segurament podem fer més coses amb aquests 300 euros. Ara bé, com els repartim, aquests 300 euros, com ho fem, doncs segurament és la clau del debat que ens trobem avui. Sí, hi ha més diners pels municipis, el Fons de Cooperació que aquest matí parlàvem doncs creix, sí, hi ha més diners en moltes àrees doncs, que l'has explicat en Noguer, el senyor Noguer, perdoni, però això no vol dir que nosaltres compartim l'estructura o que segurament hi ha certs elements que nosaltres no només incrementaríem. És a dir, perquè tinguem 300 euros més tots a casa,
no vol dir que haguem de comprar tot de més, sinó que potser hi ha coses que ja de priori el que hauríem de fer és reduir-les, no? En aquest sentit, nosaltres sempre hem dit que no entenem que hi hagin àrees com són, per exemple, òrgans de govern, la protocol o la difusió, que continuïn creixent any rere any malgrat hi hagin prioritats per nosaltres molt més essencials en el moment en què vivim. Jo he també fet uns números, no?, que són les diferències que hi ha en què el pressupost del 2015 de la Diputació respecte al que tenim avui. Els hi diré. Mirin, el patronat de turisme ha crescut de 5,4 milions d'euros a 6,7 milions d'euros en aquests 3 anys. No sé, nosaltres no compartim que en el moment en què estem i la necessitat de diversificar l'economia, que abans en parlàvem precisament amb les subvencions en l'àmbit del comerç i en l'àmbit dels mercats, haguem de destinar o haguem incrementat 1,3 milions d'euros en el patronat de turisme, havent-hi en l'àmbit de l'economia i en l'àmbit de la promoció econòmica tants altres sectors que ho necessiten més que el turisme, que ja és el més fort de les nostres comarques. Quin és el sector més fort de les nostres comarques? El turisme. Quin inverteix més la Diputació de Girona? El turisme. Aquí algo falla. Alguna cosa falla. Que aquells que més tenen ja de per si siguin també els que més reben de les institucions públiques. Jo tenia entès, o com a mínim tenim entès els que som, si més no, redistributius en l'àmbit ideològic, que precisament no són aquells que més tenen els que més han de rebre, sinó precisament els que menys tenen és on hem de posar-hi més recursos. Presidència ha passat de 8,2 milions a 12,1 milions. Això vol dir que el president ha incrementat en 4 milions allò que creu o que pot decidir cap on han d'anar els diners. Protocol ha passat en 3 anys de 446.000 euros a 1.185.000 euros. És l'increment que necessita la Diputació realment i la prioritat que tenim? Sí, sincerament, amb els índexs de pobresa que hi ha, amb els problemes mediambientals i el canvi climàtic que hi ha, amb el problema de la violència de gènere i igualtat d'oportunitats que existeix en la nostra societat, és això les prioritats que té o que hauria de tenir la Diputació? O podem parlar que la difusió també ha augmentat de 542.000 a 687.000 euros. Per tant, nosaltres on anem en el focus és que l'estructura d'aquest pressupost, que és continuista respecte als altres anys, no el compartim i no el podem compartir, i per tant això ens obliga a tenir en compte que faríem un pressupost substancialment diferent avui a votar que no. Hi ha un altre element també de fons que volem parlar nosaltres. És l'element que el 61% del total del pressupost, 78 milions dels 127, van destinats a subvencions. Van destinats a subvencions. Clar, això també afecta el nostre, o com nosaltres entenem les institucions públiques. Nosaltres a les institucions públiques el que ens agrada, i no vol dir que hagi de ser 100% així, és que assumeixin els serveis i que des d'aquí oferim els serveis. Vostè parlava que d'Ipsalut, per exemple, les subvencions són només el 47%. Per què? Perquè fa una provisió de serveis més elevada del que està fent la Diputació actualment. Doncs nosaltres ens agradaria que tendíssim a un model en què la Diputació, ja saben que ens agradaria que no existís, però mentre existeixi, tingui un caràcter públic i protagonista molt més important que no el model de subvencions, que algunes entren per concurrència pública i d'altres no, com explicava el senyor Piñeira, perquè no hi entren dins les bases abans amb el tema dels llibres, doncs que fa que sigui molt més discrecional. Posarem un exemple. La línia de bon govern, transparència i participació només sumen 245.000 euros. És a dir, bon govern, transparència i participació és una quarta part del protocol. No sé. O una meitat, o la meitat de la difusió, eh? No per centrar-nos en un tema. O un 5% del que és el patronat de turisme, per fer política de números comparatius. Doncs tampoc ho podem compartir, que la transparència o la participació del bon govern d'aquesta institució tingui aquestes xifres tan paupèrrimes en comparació amb la resta. I finalment, fa 2 anys vostès anunciaven
les inversions per a la Casa de Cultura. Que sí, que a la Casa de Cultura hi ha un fet, el pressupost pel 2016, ho dèiem, el pressupost pel 2016. Avui, el que han anunciat, o el que sabem que han anunciat, és que reformen una ala, que és un projecte que de fet el senyor Piñeira ja explicava fa uns mesos, mentre el projecte encara es va redactant. Un projecte que, per cert, encara no ens han consultat i encara no ens han convocat a cap reunió, com a mínim per parlar-ne. És a dir, vostès fa dos anys es van comprometre a que les obres de la Casa de Cultura començarien el 2016. Anem pel pressupost del 2018 i les obres de la futura Casa de Cultura avui ni tan sols són en el pressupost. Què ha passat aquí, senyor Noguer? Què ha passat aquí? Acabo amb la plantilla. Nosaltres continuem denunciant que hi ha diferències salarials entre els llocs de la Diputació i els organismes autònoms que no compartim. També allò que he dit abans, que els càrrecs directius d'organismes dependents en alguns casos no estan diguéssim públicament proveïts, tal i com es va comprometre el president de la Diputació, i finalment que nosaltres àmbits, i ho torno a dir, que són centrals, com el social, com l'àmbit del medi ambient i l'ecologisme, com l'àmbit del feminisme i de igualtat d'oportunitats entre homes i dones, o com el de l'economia, la petita economia, la del dia a dia, de comerç, de mercats, de cooperativisme, aquesta economia nosaltres tampoc en la plantilla veiem que sigui una prioritat. I com que no ho és, com que les prioritats es posen en altres focus, nosaltres votarem que no en aquest pressupost. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Fernández. Moltes gràcies, president. Bé, el nostre grup, és veritat que no podem dir que la nostra participació hagi sigut extremadament activa, perquè vaig tenir una trobada amb el senyor Noguer durant 15 minuts, va explicar les línies bàsiques del pressupost, però nosaltres en aquest pressupost, és veritat que s'incorpora moltes coses que hem anat dient durant els dos últims anys, però en aquest pressupost propostes concretes del nostre grup no hi són, tanta cosa perquè tampoc se'ns ha convidat. Jo crec que el que no es pot pretendre tampoc és un simple contracte d'adhesió, sinó que ens agradaria participar-hi més. I aquí us ho dic, el nostre grup voldria participar-hi més, voldria doncs, que d'alguna manera, malgrat que som conscients de que vostès tenen una majoria suficient, doncs que en aquest tipus de projectes poguessin participar més. Per tant, la primera crítica que fa el nostre grup és la poca opció a participar que hem tingut per fer propostes. Ja dic, tot i que hi ha moltes que s'incorporen. Bé, pensem que aquí cada grup ho ha dit, cada grup segurament que faria un pressupost diferent, però tinguent en compte les obligacions que té la pròpia institució de capítol 1, la gran majoria, i tota la part de compromisos amb els ajuntaments sobre poder donar serveis, diferències substancials en quant a prioritats i en quant a objectius finals, tampoc crec que trobéssim moltes diferències substancials. És veritat que segurament que podrien arribar a canviar els mecanismes o a canviar algunes formes de gestió. Per exemple, aquí hem fet un avanç important en el tema de les subvencions nominals. Jo penso que és important els avanços que hem fet i s'ha de reconèixer, cada vegada surtin més subvencions nominals. Hem fet un avanç en el que fa referència a la transparència, malgrat que queda molt de camí per recórrer, això es passa a totes les administracions, no només a la Diputació, a totes, malgrat que estem caminant cap a una nova governança més transparent, això mai serà suficient, perquè d'alguna manera també el propi ciutadà ens demana cada vegada més transparència. Bé, pensem que és un pressupost que té un increment important en relació a l'any passat, ja ho ha explicat també el senyor Noguer en relació al tema del FEDER. Pensem que presidència puja doncs, una part important també. Hi ha una puja que nosaltres l'hem criticada sempre i no podem deixar de criticar avui, que és la puja que es fa diguéssim per la partida d'ajuts als ajuntaments que té la presidència per fer-ho amb aquest sistema dels 50.000 euros cada ajuntament durant, si no recordo bé, serien dues subvencions durant tot el mandat. Bé, entenem que s'incrementa perquè s'incorpora la modificació feta de l'any 2017. Jo crec que aquesta eina de que la modificació que hem anat fent durant tot el 2017 s'incorporin com a punt de referència de sortida del 2018 està bé, perquè això ens permetrà d'alguna manera, primer, que quan li quedem el pressupost entre l'aprovació inicial i la final executada hi hagi menys diferències i que deixem en tocar les modificacions per inversions o coses que són extraordinàries. Nosaltres aquesta tònica d'intentar incorporar la part diguéssim més corrent, la modificació anterior, ja ens agrada, per tant això dona peu a que hi hagi menys dispersió, però no compartim el fet de que
aquesta àrea tingui aquesta crescuda, sobretot perquè entenem que va a la línia del que hem dit nosaltres. Nosaltres estimem més que siguin subvencions de lliure concurrència que no pas aquestes que en funció del que es demana no es poden. En qualsevol cas, un criteri que sé que el govern ho comparteix, però el nostre grup vol deixar-lo aquí sobre la taula. Veiem que es torna a consolidar l'aportació, la diferència de l'aportació que fem a l'Assemblea de Municipi, a l'Assemblea Catalana de Municipi en relació a la Federació. L'Assemblea Catalana de Municipi rep 100.000 euros, la Federació rep 17.000 euros. Jo no sé si és que fan la petició diferent o no saben fer-ho més, però en qualsevol cas, jo en tot cas els diré que demanin 100.000 a veure si l'any proper any tenen la sort d'equiparar-la en qualsevol cas. Però és una diferència que cada any surt. Veiem, per exemple, que promoció econòmica es queda amb els 2 milions d'euros. Aquí, més enllà de qüestionar o no la feina que fa patronat, que jo la veuré de forma positiva, sí que caldria reflexionar sobre el futur. I és que malament aniríem si Comarques Gironines comença a considerar un excés de dependència només del sector turístic. Per tant, crec que hauríem de ser capaços d'anar per la via d'intentar diversificar més bastant l'economia. I aquí crec que la Diputació té un paper a fer. El patronat fa una feina, que bàsicament estem a turístic tot això comporta, però hi ha altres línies a explotar, línies de promoció econòmica de diferents sectors, que això ens ha de permetre també alliberar-nos de la dependència del sector turístic, exclusivament perquè també sovint el sector turístic comporta un altre tipus de dependència, que és l'agressió al territori. Per tant, aquests equilibris es poden fer si són capaços de diversificar més l'economia. Pensa que aquesta àrea de promoció econòmica calia fer un esforç en el futur, intentar doncs, millorar-la. Veiem que el medi ambient millora en relació al passat, també hem fet aportacions en aquest cas fruit de la pròpia execució pressupostària del 2017. De tota manera, no veiem iniciatives innovadores en relació a la línia sobre el tema d'energies renovables. El nostre grup va fer una proposta, pensem que aquí caldria incidir i millorar. Veiem que la xarxa viària s'incrementa, això ja ens agrada perquè d'alguna manera també implica més inversió. Òbviament la partida que més creix és cooperació local, també estem d'acord. Jo crec que aquí la Diputació fa un esforç important amb un dels seus objectius, que donar suport als ajuntaments en tot el tema d'inversions. Per tant, ens agrada que aquesta partida s'incrementi, igual que també compartim l'increment de la partida de llars d'infants de 900.000 euros. Habitatge també s'incrementa, per tant, també en la línia del que veiem dient els últims dos anys. En cooperació cultural també té increments i aquí el nostre grup sempre ha sigut un tema que ha tingut molta prioritat d'intentar doncs, donar més suport a la part de cooperació cultural, la part de monuments també veig que s'incrementa, la part d'esports també es consolida la modificació anterior, per tant, tot i que no són propostes nostres fetes per aquest pressupost, sí que venen recollides d'actuacions anteriors. Per tant, com que deia al principi, malgrat que no hem participat com ens agradaria, i jo crec que el govern doncs d'alguna manera els hi demanem que el futur es puguin comptar més amb nosaltres, malgrat que no hem participat, pensem que té elements positius que fa doncs, que el nostre grup finalment doncs, doni un vot positiu amb aquests pressupostos perquè entenem que són, inclús pel nostre grup, són millors que el de l'any passat, perquè he dit abans, consoliden tot el que hem demanat i per tant el nostre vot serà favorable amb aquesta proposta tant de pressupostos com de la plantilla. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Fernández. Senyor Preses. Gràcies, president. Bon dia des del grup d'Esquerra Republicana. Votarem a favor de la proposta de pressupostos de l'any 2018 de la Diputació de Girona i agrair també d'entrada al govern i al vicepresident el diàleg que hem pogut articular al voltant de la proposta de pressupostos i la informació facilitada al respecte. L'any passat vam donar el nostre vot a favor principalment per tres motius. El primer es tractava de l'increment d'un milió d'euros al fons de cooperació local, el qual, com demanàvem, també s'hi va afegir una part dels ingressos suplementaris que es van obtenir pel cèntim sanitari. En segon lloc, per la vertebració de l'estructura de Xaloc, a la qual hi vam donar suport. Tanmateix, sí que també ens agradaria deixar constància que a dia d'avui una part d'aquestes places encara no s'han cobert o que, per exemple, a data d'avui tampoc se'ns ha facilitat encara el pla de gerència que portem demanant aproximadament des del mes de juny. I finalment donàvem suport per principalment un tercer motiu, que era l'increment dels recursos en les polítiques d'habitatge que va permetre el desplegament i atorgament de noves subvencions que fins al moment no s'havien pogut fer en un àmbit tan important i sensible com el que estem parlant. Així mateix fèiem i fem diverses reflexions. El primer, la necessitat d'ordenar la política de subvencions. Ha anat sortint en les diverses intervencions que han fet anteriorment els grups.
i fer-ho el màxim de fàcil possible als ajuntaments. S'han fet passos en aquest sentit, és veritat, aquest any 2017, però creiem que no són suficients. Hem millorat en alguns aspectes, per exemple, volem agrair que en la majoria de comissions avaluadores se'ns convoca els membres de la resta de grups a la Diputació i podem tenir també la informació de primera mà. S'han ordenat i agrupat algunes convocatòries de subvencions de diversos àmbits i això facilita la feina i les possibilitats d'obtenir i justificar subvencions amb els ajuntaments, però segueix quedant molta feina per fer. El nostre grup sempre ha defensat agrupar al màxim les convocatòries de subvencions i, en la mesura del possible, aquelles que fossin de caire general, al qual tots els ajuntaments hi poden optar, afegir-les directament al fons de la Diputació, al fons de cooperació local de la Diputació de Girona. I la resta de convocatòries deixar de donar quantitats petites a cada sol·licitant, però per les quals també han hagut de fer projectes, han hagut de fer tots els tràmits i hauran de fer també la corresponent justificació. Al mateix temps que sovint, pels ajuntaments que més ho necessiten, aquest percentatge que subvenciona segueix sent massa baix com perquè la subvenció representi un incentiu a fer una determinada actuació. És a dir, acabem fent que qui té la capacitat i decisió per fer determinades actuacions les fa igualment i, a més, si rep algun tipus d'ajuda, simplement contribueix a millorar el seu compte d'ingressos. Si la Diputació realment pretenem ser motor de canvi i incentivar el desplegament de determinades polítiques entre els ajuntaments, com per exemple l'inversió en estalvi energètic, determinades polítiques d'habitatge, instal·lacions esportives o altres tipus d'actuacions, i tenint en compte que cal intentar ajudar sobretot els ajuntaments i municipis amb menys habitants, cal definir línies polítiques clares d'actuació i, com hem dit sempre, subvencionar i subvencionar en major mesura els projectes bons i que coincideixin amb les línies que políticament s'hagin marcat. La segona reflexió va molt lligada amb el que acabo de dir. Cal prendre decisions, no només aprovar els pressupostos, cal planificar i planificar a llarg termini. Evidentment, hi ha unes línies d'actuació marcades a cada àrea, o com a mínim esperem que això sigui així, però el que demanem és que aquestes decisions es prenguin fruit del debat polític entre els grups d'aquest ple. El senyor Noguer, en la darrera comissió, ens apuntava que al llarg de l'any que ve caldrà fer un debat a fons del paper i el finançament de Xaloc. Totalment d'acord. Volem recordar que l'any passat el ple de pressupostos és exactament el que vam dir. Els hi demanàvem i vam dir que estaríem al costat del govern per obrir un debat sobre el paper que ha de tenir Xaloc a la demarcació de Girona i per prendre decisions, i si cal, decisions valentes o que representin canvis importants o significatius respecte al que s'ha vingut fent fins ara. Lamentablement aquest debat a data d'avui no s'ha produït. Si això té lloc al llarg de l'any que ve, benvingut, però de moment això no ha estat així. I l'exemple de Xaloc serveix per tota la resta d'àrees. En definitiva, demanem debat i reflexió política que ens permeti prendre decisions i definir línies d'actuació en tots els àmbits de la Diputació. I a vegades, malauradament, tenim la sensació que les polítiques es decideixen per inèrcia, en funció de fets conjunturals, canvis legislatius o a remolc d'altres administracions. Aquesta mateixa reflexió serveix pel que fa a la relació de llocs de treball, a la qual anunciem la nostra abstenció. Per coherència amb el que hem fet, amb el que hem expressat diverses vegades en aquest ple i com hem fet també en els anys anteriors. Igual com reclamem major planificació, debat i decisions en totes les àrees, creiem que també és clau en aquest àmbit perquè determina els recursos humans que serviran per executar les decisions polítiques que es prenguin i els recursos que podran oferir els ajuntaments. El nostre vot a favor d'aquests pressupostos ja és principalment per un motiu que creiem suficientment important com per condicionar el nostre suport. L'increment de 4 milions d'euros del Fons de Cooperació Local i la possibilitat que aquest encara es vegi més incrementat amb la incorporació al fons de línies de subvenció que fins ara havien estat segregades. Aquesta decisió, que ha estat reiteradament proposada pel nostre grup al llarg dels successius pressupostos, representa un canvi significatiu. El 2011 aquest fons era d'11 milions d'euros, l'any passat va passar a 14 milions d'euros i aquest any 2018 la resolució del fons serà per 18 milions d'euros. D'entrada, respecte a l'any anterior, representa un increment de més d'un 28% d'aquesta partida. I això representa 18 milions d'euros sobre un pressupost total de la corporació purament de la Diputació de 127 milions, que seguim considerant que és necessari ampliar-lo, però comença a representar una part significativa del pressupost de la Diputació. I estem parlant d'un increment directe dels recursos que van a parar directament a tots els ciutadans i municipis de la província. Així mateix, també valorem positivament totes les partides referents a les actuacions subvencionades pel FEDER, que estan subvencionant en percentatges molt significatius, tal com expressàvem anteriorment, molts projectes d'arreu de la província de Girona. Finalment, també, i per acabar, valorem positivament l'increment en l'àrea de xarxa viària, que creiem
també que era necessari, doncs, per tal de poder afrontar les inversions necessàries en aquest àmbit. No és el pressupost que nosaltres faríem, però l'increment de 4 milions d'euros del fons de cooperació justifica el nostre vot a favor. Al mateix temps, emplacem el govern, igual com vam fer l'any 2016 per al 2017, tal com hem dit anteriorment, a seure'ns i planificar a llarg termini les principals línies polítiques de treball i fer-ho el més aviat possible. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Té la paraula el senyor Miquel Noguer. Gràcies, senyor president. Gràcies a tots per les seves aportacions. Començant per la senyora Saladic, val a dir-li que li agraeixo les seves paraules, sobretot el seu suport i comprensió, perquè a vegades aquí el que cal és la comprensió de com elabores un pressupost i quan portes a fer-ho. Jo sempre em moc amb un llençol amb interventora, pensem que aquest és el número 15, el definitiu, vol dir que això cada setmana, cada 15 dies ha anat canviant al llarg dels dies, no? El senyor Salellas deia una cosa que és veritat, deia, si estalviem per un costat tenim més diners per un altre, si en rebem més encara sobra, doncs va millor. Bé, jo voldria dir que a vegades caldria explicar bé. Jo no he trobat, no he estat capaç de trobar coses que vostè ha dit. És a dir, quan parlem del patronat de turisme, estarien d'acord que la política turística és una política transversal de la demarcació de Girona, el qual no només afecta una àrea concreta ni a un municipi concret, sinó que la política que vol fer el patronat de turisme, que fa 40 anys que les porta a terme i d'una manera satisfactòria, en el qual hi ha l'aportació també de gent privat, és una societat anònima pública o privada, en el sentit de que el que vol és difondre, i al llarg de 40 anys precisament, si el turisme és de les coses que van millor, jo estic segur que molta culpa d'aquesta la té també el patronat de turisme, la seva difusió que ha fet al llarg d'aquests anys arreu del món i que continua fent, perquè tampoc podem deixar, doncs, de fer aquelles coses que van bé, dir no, aquestes ja van bé, deixem-les, no, precisament que van bé, insistim-hi. Malgrat això, és veritat que en la política de promoció econòmica, i contesto també una mica el que deia el senyor Fernández, no només hem vist que provem xarxes de mercats, hem vist que provem, doncs, a través del Diplab l'aportació, doncs, a productors, hem vist que també, i ens ha explicat també el senyor Frías, doncs, que volem entrar en el tema del que serien els polígons industrials, no? Per tant, una mica, és a dir, anem més enllà de purament la política del que seria només la promoció turística, que ja sí que és prou important en la nostra demarcació. Jo sé, i el senyor Salellas m'ha dit, ja saps de què parlaré, és cert, no? I també val, és a dir, les ajudes de presidència que vostè deia, és a dir, al final les hem posat totes i consolidem, perquè així és també una de les coses que ens deien vostès, però alhora que a part que ens ho diguessin vostès, sí que és veritat que quan es poden posar aquestes coses d'inici, es posen d'inici. El mateix passa amb difusió. Difusió són 391.000 euros, no són més. I l'oficina de protocol incrementa i diu, és que l'oficina de protocol té un millor, jo no, l'oficina de protocol té 641.000 euros. L'oficina de protocol sempre dic que més és la que a final d'any és la que té més estimació, i normalment a final d'any mai se'ls ha gastat tots, però li consolidem alguna cosa més. Per què? Bàsicament perquè el protocol i la bona imatge de la Diputació de Reus ja ha de ser-hi, però a part d'això, és a dir, s'han centralitzat el que és premsa i comunicació, per tant totes aquelles qüestions de premsa i comunicació, ajudes, el que són publicacions, el que són insercions, tot això va en aquesta mateixa àrea. I a part del tema de protocol també s'ha centralitzat tot el que podia haver-hi de diferents àrees, com si algú es havia d'anar a algun viatge, es havia d'anar a algun lloc, es havia de fer alguna qüestió d'aquestes, tot s'ha centralitzat i ho fa des de l'oficina de protocol. I protocol, premsa i comunicació, no només de la Diputació, sinó de la Diputació i tots els seus organismes autònoms. Per tant, jo no sé veure aquest milió d'euros, en veig 641.510, que és el que hi ha en el pressupost de l'exercici del 2008, per protocol, premsa i comunicació i l'oficina de difusió, perquè també s'ha fet una estimació d'alguna exposició d'aquestes de comarques gironines puguin anar més enllà del que seria el territori de la nostra demarcació. Per tant, Gabinet de la Presidència només té 4,8 milions, i aquí 4,8 milions hi ha totes les altres despeses. No vol dir que el president tingui 4,8 milions, el que estaria molt content, però en tot cas, si el president estaria content és perquè podria ajudar
a més ajuntaments i més entitats, no perquè el president aquí hi ha una política molt clara, definida i a més contestada gairebé en cada processió plenària quan se li ha preguntat per algun tema d'aquests decrets en el qual s'havia d'ajudar ajuntaments i ajuntaments de tots els colors polítics, perquè el president de la Diputació és el president de tots els ajuntaments de la demarcació de Girona. Per tant, en aquest sentit voldria deixar clar de que les xifres que hi ha al pressupost són les que jo he dit, m'ha semblat, i em sembla que no són unes altres. També algú diu, i em sembla que deia vostè, senyor Salellas, deia poder seria millor que s'assumissin serveis, no pas que es donessin subvencions. En una enquesta que es va passar a la nostra demarcació, en els ajuntaments, que farem públics, quan es digui, una de les coses que demanaven els ajuntaments i que agraïen més era que se'ls ajudés amb les línies de subvencions. Per tant, aquest govern no fa res més que aplicar en els pressupostos de l'Ajuntament allò que els ajuntaments valoren com a més important i més positiu del fet de que hi hagi com ha d'actuar o com creuen que ha d'actuar o com creuen que és millor que actuï aquesta Diputació. I per tant entendrà que si estem al servei dels ajuntaments nosaltres ens haurem de guiar cap allò que els ajuntaments demanen, no cap allò que els ajuntaments no demanen. Nosaltres hem de ser una administració no llunyana, no que oferim, sinó planera, escoltant el que demanen cada un dels ajuntaments i inclús els consells comarcals a fi efecte de poder-los ajudar en totes cada una d'aquestes coses. Malgrat això, en el ple anterior, en el ple ordinari, hem aprovat, per exemple, el servei del control intern. I per tant, i com això, d'altres. Però aquest és un exemple d'un servei de control intern que oferirem la Diputació, no com a ajut, sinó no com a ajut econòmic, sinó com a ajut material, com a ajut en formació o en servei, en personal que pot precisament prestar aquest servei d'ajudar en els ajuntaments. Per tant, allò que pot ser subvenció és subvenció, i allò que no ha de ser, com els serveis jurídics i altres qüestions, i en aquest cas n'hi hem afegit una altra, o també els de promoció econòmica en el seu moment varen fer pels ajuntaments petits que no tenen àrea de promoció econòmica però que sí que tenen una regidoria de promoció econòmica, anar sempre un pas més enllà en oferir serveis i no subvencions. No? Vostè em preguntava pel projecte de la Casa de Cultura. La Casa de Cultura, evidentment, un ha de pressupostar el que hi ha. La Casa de Cultura, i el senyor Pinyer aquest dematí hi feia referència, en el sentit de dir, escolti, a la Casa de Cultura, mentre no es remodeli de manera global, sí que s'hi han de fer aquelles inversions necessàries per desenvolupar-hi l'activitat que s'hi desenvolupa. I, per tant, això ho hem de fer. Una altra és que aquí es va prendre, i el president va comunicar-ho, que en comptes de fer el projecte doncs, a fora, es farien el projecte des de la casa, si estigués el que si estigués, per tal de poder-lo executar. Per tant, quan sigui el moment, no dubtin en que el president els cridarà a tots els grups per tal de poder-los explicar aquest tema. No? Jo entenc, senyor Fernández, val per tothom, una mica, és a dir, al final situació que hem viscut aquests dies ens ha comportat potser doncs, una mica doncs, de tenir alguna conversa telefònica, alguna conversa doncs, personal que hem tingut vostè i jo, com no hem tingut amb el senyor Pau Preses, amb el senyor Salellas ens vàrem trucar un dia, no va poder ser possible, i si hi hagués alguna cosa jo estava a la seva disposició, igual que la senyora Saladic, i en tot cas, si algú de vostès m'ha trucat, si algú de vostès m'ha volgut veure per una cosa d'aquestes, n'hem parlat i ho hem pogut parlar-ho. Evidentment que seria millor per tots poder-ho discutir més temps i procurarem que sigui així en un futur. No? Bé, és evident que vostè deia una cosa de la Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. Això també depèn dels ajuntaments que hi ha adherits de la demarcació i els serveis que puguin prestar en cada un. Jo això li puc dir el que hi ha pressupostat, que són el que toca, no li puc dir-li el que hi ha darrere. Si vol ho mirarem i en tot cas el dia que vulgui vostè ho podem parlar. No? El tema de la promoció econòmica al patronat crec que ja l'he contestada. I en tot cas, sí que és important, com també deia el senyor Preses, l'esforç dels 4 milions en el fons de cooperació és un esforç que bàsicament beneficiarà els municipis petits i mitjans més que els municipis grans, i creiem que també ha de ser així, i creiem que aquest és l'esperit que tots, perquè moltes coses d'aquest pressupost els hagin parlat o no, ha recollit moltes de les coses que en la sessió plenària els diferents grups ens han aportat.
per exemple, el tema d'esports, per exemple, el tema de camps de futbol, per exemple, el tema del fons de cooperació i altres temes, habitatge, el tema de transparència. Vull dir, bueno, hi ha 150.000 euros, però transparència fa 2 anys que hi és, el patronat de l'ISM fa 40, ja arribarà, vull dir, tot arribarà, perquè transparència ha tingut un 50% més de pressupost en aquest sentit. FEDER, evidentment, que n'hem parlat, FEDER és l'acord que havíem arribat. Xarxa viària, pensem que també era important. Xarxa viària, un cop s'han fet totes les adjudicacions i s'han licitat i portat a terme totes les obres que hi havia dels anys 15 i 16, bàsicament acumulades aquest 2017, que hem fet, diguem, neteja de fer totes aquelles inversions que estaven programades, ara podem fer un pas més enllà en la contratació i en l'execució d'aquestes millores a les carreteres. En quant a la plantilla de personal, la veritat és que ens agrada fer carrera en aquest sentit, que la gent pugui fer carrera i pugui promocionar, i per tant aquí aquests projectes gairebé tots són interns, no? en aquest sentit hi ha les places de xaloc d'aquests tècnics i això és el que nosaltres hem pactat amb els sindicats i hem parlat precisament doncs, amb ells i també ho han vist bé i ho han aprovat en el comitè d'empresa. I en tot cas jo faria, els agraeixo tots les seves intervencions, les seves aportacions, parlar-ne com vulgui, de xaloc hem de fer, de xaloc probablement d'altres, però xaloc ens hi van comprometre amb el president de xaloc, amb el senyor Jordi Camps, de que al llarg del 2018 haurem de fer una reflexió, una reflexió de xaloc per bé, per el bé de xaloc i pel bé, en tot cas, dels municipis de la demarcació. I probablement hagi d'anar un pèl més enllà, però en tot cas aquest és un compromís que hem adoptat i no pot ser d'altra manera que hi serà. No? Nosaltres, ha dit una cosa que a vegades jo penso que no és del tot veritat, on permeti'm que senzillament li matisi. He posat un exemple de dir, vostès van a vegades a remolc de les altres administracions. No, a vegades nosaltres fem projectes pioners per les altres administracions, com per exemple aquest que li deien del servei de control intern, que jo només sindicatura de comptes no el té cap més diputació del país. No? Per tant, en tot cas, és veritat que a vegades has de fer projectes o agafar projectes i emmotllar-los aquí, de que es puguin fer en altres llocs, però és veritat que aquesta diputació també sempre té ganes d'innovació, de servei, de prestació, de serveis en els ajuntaments que a vegades no estan en altre lloc. En tot cas, una mica per descàrrec del que vostè acabava de dir. Per tant, els agraeixo moltíssim les seves intervencions, la seva disposició a tots i evidentment els que donen suport al seu vot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Noguer. Abans de procedir a la votació, doncs, com a president vull agrair a tota l'àrea econòmica, la intervenció, secretaria i tots els caps d'àrea i treballadors i treballadores de la Diputació i els grups polítics. Hem preparat un pressupost doncs, que ha estat bastament explicat i per tant ara procediríem a la votació. Senyor secretari, començaríem a votar els dos punts conjunts, us sembla bé? Sí? Separat, doncs primer l'aprovació inicial del pressupost general, vots a favor? 25. Vots en contra? 1. S'aprova amb 25 vots favorables i un vot en contra. El punt 2, que és la relació de llocs de treball de la plantilla, vots a favor? 18. Abstencions? 7. Vots en contra? 1. Amb un vot favorable, 7 abstencions i 18 vots favorables, s'aprova el punt 2. No havent-hi més assumptes, s'aixeca la sessió. Molt bona tarda a tothom.